Benvinguts al supermagnífic Teatre de Lletres. Començam! Avui veurem i escoltarem el so de la lletra C i la seva variant C trencada. L'Ignasi i na Cèlia van al circ. Cerquen una bona posició a prop de l'escenari. Al centre de la pista, un eriçó molt graciós fa cercles amb facilitat. Quin esforç fa el centpeus amb l'exercici d'alçar 50 cames amb molta paciència. Que excitant i quina imaginació té l'escena de la puça. Fa 5 bots sobre un llençol fins al cel. I si repeteixes amb nosaltres les següents paraules que contenen la lletra C o la C trencada? Centre. Centre. Cinc. 5. Puça. Puça. Esforç. Esforç. Cel. Cel. Molt bé. Hem conegut un parell de paraules que duen la lletra C i la C trencada. I vosaltres en sabeu algunes? El proper dia veurem paraules amb una lletra diferent. Adéu!